Bueno, els carrers d'Alcoi ja fan olor a festa. Este cap de setmana passat, el dissabte, vam tindre l'acte, un acte que es va estrenar al Teatre Calderón, que és dia vespre d'abril, i seguidament vam descobrir el cartell, un cartell meravellós de que ha fet José Borrell. El tinc ací al nostre costat. Què tal estàs? Enhorabona per el cartell, un cartell molt bonico que li ha agradat a tot el món. Jo crec que no ha hagut moltes crítiques. És un cartell que de moment no té molts memes, perquè això és raro, crítiques en les redes socials n'han sentit, jo crec que una, però tampoc tenia molt de què veure en el cartell. Vull dir, a la gent li ha agradat, Sí, estic, primera, estic en un núvol encara, perquè no m'ho crec. Jo pensava que anaven a rear-me, pensava que quan descobrir el cartell, dic, a veure, m'amague, no? Però és que no m'ho crec encara, que encara no hi haguin coses molt, molt dures al cartell, no? Com va ser aquest moment en què van al Sant Jordi, et va alçar la cortineta esta i es va veure el cartell? Què vas sentir tu? Tenies por, tenies susto, era com, vas respirar, o com eres, quina sensació era? Tu vas dir allí, vas dir, pregúntame, però és que no sé com contestar-te, és algo tan emocionant en aquest moment, perquè damunt va ser un clamor allò, i tot allò d'allí, és que no puc explicar-ho, estava tan emocionat, i encara continuo emocionat, o sigui que no m'ho puc creure encara que aquest clamor fos tan gran. Claro, hi ha molta gent que em coneixia, i jo dic, pues això serà la gent que em coneix, no? Però és que després em vaig donar compte de que no, de que hi ha gent que s'arrimava. A felicitar-te, donar-te l'enhorabona, va ser molt. La gent que no m'ho pensava, tio. Ahí estem veient aquest moment en què Sant Jordi està alçant el cartell i eren tot aplaudiments. Llavors, clar, em vaig voler i vaig dir, ostres, que és que sóc jo, que em persegui algú, per favor. Era impressionant, jo encara no m'ho crec. Però a un alcoià, què significa pintar el cartell de festes? A veure, és un cartell, si te'n vas fora d'Alcoi, és un cartell com uns altres, no? Però l'Alcoi, el cartell, no és un cartell normal. Li donen un boom molt gran i, entonces, clar, és una responsabilitat molt gran fer el cartell. Saps que tots els alcoians van estar mirant-te, no? I a part d'això, clar, és un orgull molt gran el fer-lo, no? És el màxim que jo crec que pot aspirar a un artista en Alcoi, fer el cartell, no? Quan m'ho van comunicar jo, creia que s'havia enganyat i tot. Perquè dic, ostres, no pot ser, ostres, que sorpresa més gran, no? I ja veus, mira... Parlem del cartell. Ahir estem veient què has volgut plasmar, perquè jo crec que has topat, si no, tots, quasi tots els elements de la festa. Tenim els dos sargentos. Has plasmat també amics teus o és que has agarrat a les persones reals que estarien veient ahir els dos sargentos? Sí, són muntatge que he fet jo en fotos i tot, inclús fins al director també. El que són els músics sí que no, els músics ja... Era molt complicat que hi queden tots, no? No, inclús que m'haver agradat pillar a tots els músics i dir, voy a fer una foto que vaig a pillar, però clar, ja seria molt cantant, perquè també volia una sorpresa pels músics. Claro. Saps? Perquè els músics no s'esperaven això, han vingut molt de música a felicitar-me per haver-se'n recordat d'ells, però és que la música sense música... Què és la festa sense música? La festa sense música no és res. No seria res, tu imagina baixant pel carrer Sant Nicolauet sense música, es pararien tot i diria que xiula algú, que faci algú palmes, però sense música no podem anar. Ahir estem veient moments en què tu estàs en el teu... Sí, el procés del cartell. El procés del cartell, que em van dir fes fotos i feia fotos com em recordava, perquè, clar, pintar i fer fotos no era el meu. Era complicat. I ja veus quin fred tenia jo i que faig tot armat, saps? Perquè el meu estudi fa un fred increïble. El teu estudi el tens en Sargento, no? Ja tinc que estar els guants posats en la mà, saps? Perquè és que és inevitable, aunque tinc era la pollereta ahí proper. Quant de temps vas tardar en fer-lo? Pues vaig a començar en desembre. Vaig a començar en desembre i gener, tot gener i tot febrer. I vaig a entregar el dia 3 de març. Pocs mesos, en molt pocs mesos l'has fet. No tenia idea clara del que volies plasmar. Dos mesos i mig, tres mesos, quasi. Sí, tenia la idea. Aquesta idea la tenia jo de fa 10 anys o més.
vaig fer un petit esbozo en una llibreta que tenia quadriculat, que per això vaig trobar l'altre dia. I allí en bolígraf o en llave, no, vaig fer, mare, Cristià també. El vaig fer un poc diferent perquè jo tenia en el cap, el retall no el vaig trobar quan vaig començar el cartell. El vaig trobar post. Després. I hi havia alguns canvis, no? Pues, per exemple, Mauro i Cristià estaven els dos en un escut ben grandot, també estava molt a Sant Jordi, hi havia molt de coses, no? I trobant-ho, dic, ostres, sí, la idea era aquesta, però no era tant la idea, a més, jo havia posat més coses. Però no volia carregar tant el cartell, perquè dic, quan més coses poses, vaig a manejar-me més, perquè jo pensava en mi, jo dic, vaig a manejar-me més i no em centraré a veure en quin punt vull que la gent s'entre i que es concentre la festa en un puesto, no? I vaig anar a començar a llevar cosetes i a fer, ja veus, els músics, per exemple, ahir en això veig que els músics van estirant-se en les fotos del procés, van estirant-se i després van acurtant-se altra volta. O sigui, vaig fer músics, després vaig començar a llevar músics perquè tot em coordinara. Perquè volia fer una espècie també de cor. Moro, Cristià, i acabaren els músics en pico. A veure si podem veure el cartell executiu. Ahí està el cor, veritat veus, que sí? Sí, ahí està el cor, veus? Així és la forma del cor en què fa el sargento Moro, Cristià, i a veure la punteta en sí. Els músics. Per què aquest cor? Pues el cor, el cor de la festa. El cor de la festa, el millor dit. El cor de la festa. Però, clar, després ja vaig allargar un poquet més i no vaig deixar tant de cor, però sí que era la meva intenció, no? Després, jo estic veient un altre cor, això encara no és el final perquè no es veu, perquè ahir ens faltaria el Barranc del Cinc. Claro, Barranc del Cinc, les lletres... Però ahir entre els dos sargentos també ix, formaria una espècie de cor, perquè tenim la punteta i després... Claro, sí, hi ha dos cors, com si diguérem. Hi ha un cor dins d'un altre cor. Dins d'un altre. El cor del poble, el cor de la festa, el cor de la gent, no? En si, tot... El sentiment que tenim nosaltres en... Claro, és que el sentiment al collà és ixe, perquè quan estava fent-lo també, em pensava jo també, pues ostres, estan mirant pa cadalt, jo dic, ja veuràs, jo dic, la gent dirà, què estan mirant, a veure si plou, perquè damunt el moro està així en la mà, saps? Este que fa, plou o no plou? I no, no em dic res d'això, i mira que m'ho vaig dir, jo tots els mesos més dia a mi, jo anava mirant el cartell, i dia, mira, això ho podem dir, això, jo dic, pues està bé, està bé. No dones idees que d'ací dos dies tenim un meme ahí comparable o algo. Claro, segurament, no. No, però es veu molt el que és, mira, ja tenim més memes, mirant per als memes. Però claro, el sentiment de mirar per cada dalt, tu dona compte que quan algú està en algun puesto, dona igual que estiguem així tancats. Si sentim la festa en aquest moment, tota la gent que sent la música, ja fa aixina, tots. Veus les filaetes, i veus al cabo i a l'esquadra que estan mirant per cadalt. Tu mires per cadalt i no hi ha ningú en els balcons, estan tots tancats. I dius, per què miren per cadalt? Perquè és el sentiment que té la gent, mira per cadalt. És una cosa que no estàs mirant a res, és el sentiment, i per això miren per cadalt. Però és una llum també des de dalt que es refleja molt bé, podria dir. Claro, això podríem dir que és el Sant Jordi que il·lumina la festa. Està tot pensat i calculat. Jo ho tenia tot pensat, perquè totes les coses que poso ara no hi haguera res que ho posi per plenar, saps? És com quan fas una bona pel·lícula i després la miren, van tallant, i això és el que compta en la història, això no compta res, perquè està fora, saps? Quan tens la història ben compta... Tot el que està ahí té un perquè, té una explicació, i sense això quedaria un poquet... Perquè fins al Barranc del Cinc pareix que sigui fins a serpentina. Les serpentines. Per què les ha fet en serpentines? Ahí el tenim, este sí que seria... Clar, veus, per què ho ha fet en serpentines? Doncs perquè, si dones compte, això és la pujada del carrer Sant Nicolauet. Sí. Si tu puges el carrer Sant Nicolauet, el Barranc del Cinc queda darrere. Entonces, pintar el Barranc del Cinc ahir a mi, ben pintat, o sigui, la muntanya, el que es diu la muntanya, no em quadrava. Claro, perquè estaria al revés. Claro, perquè ahir ja seria un muntatge molt de dir, ho vull clavar tot ahir, saps? I dic, què millor que fer les serpentines, que les serpentines fallen el Barranc del Cinc, no? I per això ho vaig fer. Perquè tingui un simbolisme del coll, que hi hagi alguna cosa que realment siga del coll pur i dur, perquè potser si lleves això ja no... Per què vas triar les figures de sargentos i no, per exemple, un capità mor o qualsevol altre personatge de la festa? Doncs perquè així jo crec que no poses ninguna fila.
no hi ha ninguna fila, que estan totes representades en les ambaixades. Jo crec que ara no recordo tots els cartells, però jo crec que les figures d'aquests personatges no havien estat mai presents en... Jo crec que no. No, ha mirat jo en cartells i no. I no havien estat, també... Jo crec que no. També són dignes d'un homenatge, no? Vull dir, és un homenatge claro, que s'ha fet. Claro, jo crec que ahí refleja molt tot el que és la festa, perquè inclús podríem dir que està el dia de músics, l'entrada i les ambaixades. I tant Moisés com Ricard com Juan Javier estaran supercontents, no? De la paregut. La veritat és que estem tots contents. Estem tots contents, la veritat. I jo crec que a part de que estiga o no estiga, jo ho representaré a Xina per això, un moro, un cristià i la música, no? El moro representa totes les filades mores i el cristià representa totes les filades. I el color del fondo, este color és Xina... Aquest color gris és perquè jo havia volgut posar un poc de lo meu, no? Com si diguem, no? Que jo tots els quadres es prepara a Xina en uns fondos grisos i entonces pinte lo que és la figura i em deixa aquest contraste que hi ha del gesso a l'oleo. I entonces veu l'oleo que brilla més i el gesso és més mate i em fa aquest contraste que m'agrada molt. També ho faig perquè jo pintava molt de figura i els fondos no sabia pintar-los. Quan pintava fondo, pintava bancals i tot això, em quedaven més pobrets i vaig decidir un dia no pintar fondos. I va ser un èxit perquè quan pintava les exposicions em diuen que els agradava molt aquest contraste i els agradava molt la finura que tenia la figura. Perquè quan pintes figura, jo que pinte figura, tampoc penso que el fondo, si vull destacar la figura del fondo, tampoc m'importava molt. Entonces, volia representar la figura, que la figura ja el donara el missatge que jo volia manar en aquest quadre, enviar. I el fondo em sobrava, i entonces vaig dir, pues vaya pintar figures sense fondo. I està anant-me molt bé en aquest aspecte, no? Fa una espècie de... Hi ha gent que l'ha titulat o l'ha classificat com classicismo o realista. Tu com ho dius? És clàssic, és realista o com ho podríem...? A veure, si pintar figura i pintar-la bé és clàssic, doncs bueno, bé, no m'importa. Velázquez també és clàssic i estic enamorat de Velázquez, saps? O sigui, no sé, clàssic, jo crec que el cartell tampoc és molt clàssic. O sigui, no el veus ahir que sigui tan clàssic, perquè ja t'ho dic jo, el fondo i ser gris soles, reservant tot, enviant molt d'espai al redor, la tipografia que es vegués bé, no? Tampoc ho veig tan clàssic com perquè... Però, bueno, que no m'importa tampoc. No, si no són coses negatives, és la gent... No, per això, hi ha que enquadrar, l'obra sempre ha d'enquadrar en un lloc, no? Entonces, claro, si veuen que és una pintura ben pintaeta, que, saps, i damunt realista, doncs ara no ho clavem això, doncs en clàssic, doncs ho clavem ahí, doncs vale, no m'importa. És òleo, no?, la tècnica que has utilitzat. Sí, sol és òleo. És una de les tècniques que tu més utilitzes sempre. Sí, jo antes vaig estar molts anys pintant pastel i del pastel em vaig passar a l'oleo i de l'oleo ja no puc passar-me altra volta al pastel perquè no m'han deixat temps. Quan venen a encomanar-me un retrato, doncs dic, mira, això és oleo o això és pastel. L'oleo va un poc més baratet i veuen l'oleo i diuen, el pastel no ens agrada, volem un oleo. Un óleo. Tu t'agrada més óleo. I pastel me'n demanen molt poquils per això, perquè quan veuen l'óleo, doncs volen l'óleo. I no en deixen marge pel pastel. Antes de començar a parlar un poc de la teva obra, m'agradaria poder veure els memes, perquè n'hi ha dos o tres, no n'hi ha molts, eh? Ja te puc dir jo que està allà segur de... N'hi ha un de Puigdemont i de... N'hi ha un de Puigdemont. Bueno, este és Trump i el... Ostres, tu... L'altre que no se pronunciarà, no, però estan ahí en la guerra. El xino este de Corea. Sí, el Yang Jong-un, no sé com se pronunciarà. Que calla, tio, la gent és que és una flipa, tenen unes invencions que deuen. I ahí estan com lluitant. N'hi ha un altre que tu has dit que està ahí Puigdemont i està també el president del govern, i este m'agrada molt. Ostres, tio, i això no l'havia vist, una botella de cafè. I se n'hi han posat directament una botella de cafè. I n'he vist un altre que té la botella del cafè i al costat està tu en la cervesa, este Puigdemont i Mariano Rajoy. Que bo, que bo. La gent s'ocurra, la gent... És increïble. Ara estic esperant que facin els clics.
Mira, jo també el fan. I sem, és veritat, i este any està tardant, eh? Que no sé si posaran a tots els músics, perquè estan muntant els músics, els clics, tu saps que tenen posar. Qui faig el desclips, que s'espavila, que ja arriba tard, eh? Que ja ha arribat. Una botella de cafè, que canya. I això està molt bé, també. Sabia jo, la màquina, jo dic, ara ho posaran per ahir, i el puny, a millor poden posar més coses, igual. No, però la gent, tots, estan tots contents, estan tots... Sí, sí. S'han quedat molt contents, s'ha agradat a tot el món. És raro que, el que em dic fa un moment, que algú el diga, pues, no, pues... Per això estic assustat encara, perquè no em puc comprendre com no ha sigut algú a rebre una canya de dretes. De dir, ah, pues això, home, lo de classisme no és pegar-li el coll a uno, és... No, és perquè ho veu, sí, sí. I lo de realisme, pues és igual, el realisme és obvio. Sí. Tu veus lo que n'hi ha pintat ahí i saps lo que és, lo que n'hi ha pintat, o sea que... Per ara, mira, vamos, supercontent, no m'ho puc ni creure. No m'ho puc creure, no m'ho puc creure. Enhorabona. Quan vas començar tu a pintar? Jo vaig començar a pintar en l'any, doncs, sobre l'any 90, 80, 89, per ahir. Antes feia còmics, i feia il·lustracions, i feia retrateig, però retrateig així a llapis, molt... Vaig començar a pintar... La gent de la zona nord se'n recorda de tu, no? La gent de la zona nord del meu barri se'n recorda molt, perquè inclús hi ha gent que diuen... Tinc que guardar-te encara una caricatureta teua en un tros de peque. Jo me n'anava per ahir i sempre duia els blocs i què anàvem al parque? Jo m'assentava en el parque i dic, ah, uno, hazme no sé què, nyas, hazme no sé quanto, toma, i a repartir jo un montó per ahir pel barrio de... Inclús el consejal, Raúl Botella, Raúl Botella. No, per favor, perdona, és que està parlant d'ell també avui en la ràdio, de Raúl Botella també. Raúl Llopis també diu que de xicotet va entrar a la bodega i jo li vaig fer també una punteta així, una caricatureta en això. També té una teva. No me'n recordo de tu, dic, era més xicotet que jo. Clar, ell és més jove. I llavors jo de xicotet no me'n recordo perquè després naixen i són totalment diferents, saps? Quan creixen. Clar, estos pares tenien una bodega en el carrer Terrassa. El carrer Terrassa, sí. El carrer Terrassa, que es deia Bodega Sant Eloi. I tu estaves allí i començaven a fer caricatures, còmics... Jo n'hi ho colgava tot. Era com si fos la meva xicoteta galeria d'art. On es posava jo els quadres sense què cobrar. Allí els teus pares el deixaven totes les parets perquè feien... Sí, jo feia una coseta i anava allà, no estava content, i ho colgava allí. I sempre hi havia algun client i deia, que bonico, això t'ho compro jo. I ho venia, no? I d'ahir em finançava jo les festetes que puc pegar-me, els sopareig, saps? I comprar-me les pintures, no? I així anava a arrencar fins que ja vaig començar a pintar i tot això, i entonces, quan tenia una muntona de quadros en casa, vaig dir, doncs va, vaig a ensenyar-los, ja vaig a fer una exposició, que ja tinc un muntó de quadros. I me vaig anar a València a ensenyar-los allí. I en València em van pegar per tots els puestos. No us va agradar? Va agradar. Perquè me vaig anar a la millor galeria, si em va dir una. Bueno, no ho fas mal, però... Tu així no, diu, tinc quadros de Picasso, tinc quadros de Miró, tinc... I jo dic, ostres, i diu, tu m'has clavat allà seguida, sí? I diu, no, nosaltres necessitem que tu tingues un rodatge. Ostres, me'n vaig així d'allí, tot enfonat, i amb un cosí Sergi que venia amb mi, diu, bueno, ja tenim els quadros així, ja, senyar-los en el coll. Jo dic, és que en el coll ningú és profeta en el coll. Jo dic, no, jo tinc que anar al coll ja quan hagi fet unes quantes exposicions. Va, que tinc els quadros allà, anem a presentar-lo. I li vaig ensenyar al Xelo Llorenç, i Xelo Llorenç, al principi, aquest dia, es va veure i no va fer ninguna mueca ni res. Es va veure i va dir, ah, doncs sí, sí que podria funcionar. Deixa'm aquests tres. I me vaig anar a dir, ostres, li ha agradat. Bueno, bé. I estan en casa un dia, diu, mira, vaig a fer una col·lectiva. Dume els tres millors quadros que hagués pintat fins ara. Li vaig dur tres quadros que em pareixien el millor, no? Es vaig exposar. I es posaven avui, per exemple, avui era la inauguració i em va tocar ahir, demà em va tocar i em dia, Josele, que ella em diu Josele a mi, que ha venut els dos quadros. I jo dic, com és que ha venut? No m'ho puc creure. Sí, i ha venut a un col·leccionista que sap d'art, que entén, que no ha sigut un que ha passat per ell i li ha agradat que l'ha comprat, que això va en camí, dume més quadros i no l'ha parat. Gràcies a Xelo, després Xelo em va presentar a altres galeries en Espanya, i ella va ser la que em va obrir un poc.
Pues al final va a ser profeta en tu tierra. Va a ser profeta. Así, ¿eh? Y después ha tornado a hacer el cartel, después de los falleres y todo lo que hace claro, por ahí. Tú tienes una gran trayectoria. Parlas de Valencia, que en Valencia levantan cada las partes, pero ahora desde el 2011, creo que es, 2011. Eres el pintor encargado de hacer el retrato de los falleres mayores. Sí. Que me han pegado hasta acá allí, pero después van a reconocer que algo ñaba por ahí. ¿No? Y sí, en el 2011 vaya a comenzar y me vas a pintar tres, porque allí, bueno, siempre trien, no es como el cartel que es un año un artista, ¿no? Uh-huh. Allí pues haces una serie de falleres y se pasa un artista, ¿no? Yo me vaig a hacer tres y vas a decir, pues bueno, ya nace tres, es dones al museo, muy contento, pero yo digo, ya nace tres, ya. Yo no voy a cargarme tan, pero al año siguen en mantocar y me han dicho, mira, es que han presentado un artista que no nos agrada, no está a la altura y quieren que repetís que estuve. Yo digo, ¿esteu seguros o qué? Sí, ala, pues no ha fet, y no ha parado en cara, no ha fet un set ya. Desde entonces, 7 años, 7 falleres. Sí, y eso me diuen pues en el mes de abril o mayo, no sé si este año me tornará a decir, no es un contrato de decir, van a hacer esto todos los años, ¿no? O sea, que este año no sé si la tornaré a hacer o no. O sea, no sé. Espero que no se haya sentado mal que hagis fet-ho del coll, yo qué sé, pero a ver si no, se mira, eso o... también es un algo que claro, también es positivo también, ¿no? Pero vamos, que eso, coño, en Duce también hay un artista que voy a pintar la fallera también, ¿no? Pero bueno, todo está ahí en lo que decidís que... Miran cosas de las que tú has fet, porque no has fet moltes, a mí me llama la atención que vas a hacer en el año 2015, crec. Vas a pintar la capa del Sant Jordi. Ah, sí. De Conidina Chiqueta, de Mauro Alcaraz. De Mauro, sí. Sí, pues ¿cómo mira, Estefanía, que ya en conocí a mí, la madre de Mauro, y Carlos, los dos, pues van a venir a casa y ya me habían comprado algún cuadro. Y me han dicho, tengo un problema, no sé qué hacer, porque bordata eso, duramos de tiempo, no sé qué hacer. Yo había pensado que si me pintabas tú, porque pintada mejor queda. Y yo dije, pues ve, pero yo que pensaba que era una capa de chiquet, una capa. Un cuando me mandó la capa, era más llarga eso, Van a comenzar a desplegar la capa y me dije, digo, ¿eso qué es? Y era una capa, pues, que era de 3 metros la capa. Claro, después es farruguete y es fa una capeta de chiquet a China, pero era de 3 metros, la vas a pintar per davant y per darrere. Tota. Eso va a ser muy complicado. Yo recuerdo un traje muy bonito el que portaba Mauro. Sí, sí, vamos, yo creo que va a ser, va a estar muy acertado. Muy complicado, va a estar en la capa casi, casi como el cartel. Sí, casi 3 meses. Si tú vas a contar todas las florituretes que tienes, angelés, pintaets, de 3 metros, per davant y per darrere. Lo que pasa que el de darrere no se veía porque andaba tapado. Claro. Pero sí, está todo pintado per davant y per darrere. Eso tendría que exposar a Estefanía algún año, pero este es aixina. Si no me equivoco, estas 10 de Sant Jordi están en el casal, creo. Ah, no sé. Lo que pasa no es que la capa no sé si la arriben a donar o no, eso se me queda la duda, pero estas 10 no tengo ni idea, no tengo ni idea, pero sí que me va a costar mucho de hacer, era una cosa novedosa, yo no había hecho mai, pintar sobre tela, que tú imaginas que la primera pinzella que vas a pegar contenía más aulla ras de lo normal, al pegar la pinzella va a hacer la aulla ras. Y toda la capa se escampa. ¿Y qué falla así? ¿Qué falla así? Pues em vaig inventar unas florituras a raíz del dibujo que em va fer el Avui Arras y va quedar muy guapet porque vaig seguir on acabava el Avui Arras y va quedar, pues vamos, que no se nota. Vas controlar la situación. Y m'agrada tant que ho vaig fer, vaig continuar fent, ¿no? En todos los demás. Mira, es curioso. Es lo más complicado. Siempre hay que tindre recursos. Sí. Recursos para poder acabarlo. ¿Es lo más curioso que has fet o has fet alguna cosa así nada más rara o complicada? Me recorde, no. No, sí. ¿Qué que va a ser eso? Me recorde una cosa que vais a pintar en San Roque, en la iglesia que ñaba allí, que ahora van a llevar todo allá. La iglesia no ha costado, ñaba como si fuera un colegio, ñaba una torre y hasta allá, tal. Y en Mandir, pero ya era mucho, en Mandir, pintamos las letras ahí. Centro parroquial de San Roque y San Sebastián. Tú imaginas cuántas letras. Yo dije, vale, vos lo pinte, va. Y anem allí, ¿a dónde vos lo pinte? Digo, allá dalt. Y yo tinc vértigo, ¿no? Yo no puedo estar en las alturas. Enseguida mareje. Pues si me veus a mí allí dalt en el andamita, que enrollat en una corda allí, tío.
tremolant, perquè clar, des de l'andami fins a la paret hi havia un hueco allà, saps? I pintant allà dalt les lletres, vamos, això va ser mortal. Ho recordo amb molt de por. Molta por. Si ara que ho dius, sí que recordo jo aquestes lletres escrites en... Sí, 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 i damunt eren moltes lletres, saps? O sigui, i vaig pujar i vaig baixar moltes voltes, saps? Vaig passar molt mal, això no torna a fer en la meva vida, ja. També vas fer el cartell de la Verge dels Giris en el 2007. I ahí és quan sentia jo per ell, pues farà, ara que has fet este ja, a mi ho fas el cartell de festes. I en aquests moments, aquests anys, sí que m'esperava que em quedaren. Veus? Això que dius, pues m'ho han dit, van a quedar-me, no? I no, això es va desfer, ningú va quedar i ja se m'havia passat de a mi ja... Ja se n'olvidava de mi. Això del cartell se m'havia passat ja, i hi ha molt bons artistes a Sinalcoi també, no? Entonces, dic, bueno, va. I quan em va tocar Raül, vamos, però ostres, t'has enganyat o què? Soc jo, eh? Sí, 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 ho han pensat. Tu vols o què? Jo dic, home, pues ja veus, pressupost. Pues claro. Encantat. Dels anteriors, quin és el que, dels últims que te'n recordes, quin és el que hagis dit? Este em va agradar molt. De cartells? De cartells. No, m'han agradat molts. Molts cartells m'han agradat, perquè dona compte que quan em van dir això també em van donar el meu sogre en seguida, que és molt... M'han enviat, mira, tots els cartells que han fet des de l'any 1940 o 45. I vaig començar a veure, i dic, hosti, a veure que en l'any meu 1969. En l'any que tu vas néixer. I dic, si m'agrada molt, faig una rèplica així i li faig un poquet més, a veure si m'agrada, no? Però no, era una creu i un... I una mitja lluna soles, allí, el barran del cim darrere, i no. Claro, és que jo pinte figura, jo dissenyava algo de figura, haver fet un guinyo un poquet al meu guai, no? Però no, així m'agradava, va agradar molt de Raül Botella, m'agrada molt. De Luis Sanos també em va agradar. Però tu dic, no sé, és que inclús has vist que ha pintat Paco Borrell en la penya Bon Humor? Sí. Pues, estic supercontent perquè crec que han tingut quasi la mateixa idea ell i jo. Sí. I es diuen Borrell els dos. Algo té que tindre això, algo, tenim que estar comunicats. Alguna connexió té que haver. Alguna connexió té que haver. Sí que és cert, perquè quan, quan ho vas veure, jo dic, a veure, sí, hi ha una confusió en algun moment que no sé el que és, val? Però clar, després dius, no, a veure, és Paco Borrell, no és José Borrell, sí, claro, de la penya Bon Humor, però sí que és veritat que tenen... Sí, sí, i jo per mi que estic content perquè jo crec per mi que tenen el mateix sentiment que tinc jo també. De la festa, no? Claro, mor, el Cristià, ell s'ha centrat un poquet més en Sant Jordi, però que ha explicat de la pata i de pega un tro i se'n va per allà. I bueno, m'ha agradat un munt i jo dic, ostres, i la meva família també m'ho ha dit, diu, que s'ha posat d'acord per fer alguna cosa així i damunt els dos Borrell, jo dic, pues mira, no, i conec a Paco, el conec, però no han tingut ocasió de parlar res en estos 6 mesos, no, i no som família. No han tingut ocasió, no me l'ha trobat, ni ell m'ha trobat també ni jo a ell. O sea, que no s'han pogut parlar, què vas a fer tu, què vas a fer, no? Això és el secreto mejor guardado, eh? I entonces no, ha sigut una coordinació, però ja t'ho dic jo, ancestral, saps? De dir, han tingut quasi la mateixa emoció de pintar la festa, de mostrar lo que és la festa. Eres fester? T'agrada la festa? M'agrada la festa. Fester, jo sempre dic que sóc fester. De quina fira? Jo dic ninguna, jo dic de les que estan sentats. Des mirons. I clar, sí, jo dic, home, jo, fester, som tots. Perquè hi ha gent que té ocasió d'eixir i hi ha gent que no té ocasió d'eixir, no? No, us la disfruten d'una forma i els altres la disfruten de l'altra. Claro. Perquè el mateix fester és el que vaig a Sant Nicolau desfilant, tocant, que el que està sentat en una caïra disfrutant de com els altres estan desfilant. És una simbiosis. Claro. Perquè si tu imagina que baixa tota l'antra... Sense públic? Sense públic. Jo t'ho dic, que antes d'arribar a la Fontredona diuen, escolta, sí, que si no hi ha ningú mirant-nos, què fem? Ningú mos tira confeti, ningú... O sea, que és una simbiosi. Sí, si no hi ha públic, no hi ha festa tampoc. Ha que dir, entonces, la festa es disfruta de les dues formes. Entonces en el cartell també ha posat el públic allí. Perquè, claro, tota la ramà i tot el que hi ha baix són públics. És que acompanyen els músics. És el poble d'Alcoi, no? Entonces, sense el poble no hi ha festa, sense festa no està el poble i ahí és una simbiosi. Aquest any la viuràs d'una forma especial, no? La festa. Pues sí, sí, estic vivint-la allà, claro, claro, estic vivint-la allà, i inclús avui he anat a l'Ajuntament i dic, ei, escolteu, teniu que invitar-me a algun dinarer o alguna cosa, no? Perquè... Home, no, si un dia entràs, has invitat a veure l'entrada, sí, nosaltres, i dic, va, perfecte. Home, hem de guardar-te un lloc privilegiat estos dies. Claro, bueno, però a veure, es veu la festa des que allí dalt, al carrer Sant Nicolau, va morir mi abuelo, ja no tenim el piso, i allí dalt ja no sent la festa igual.
sea, no la vis, no la vis de una otra manera, porque un día, un año la veis así, la otra, que no puedo verla, ¿me entiendes? Entonces ya, a veces en quedes en casa pintando. Sí. Sí, pero vamos, que encara tinc ixa emoció, cada volta que sona el himne o arranquen les festes, pues això és inevitable, no? Ixa emoció, ixa amor per la festa és el que vull transmetre en el cartell. I jo crec que la gent del coll ha captat ixa amor que ha posat jo en el cartell. Sí, t'ho puc assegurar. Per almenys hasta ara estan demostrant-me-ho, no? Sí, t'haurà parat moltíssima gent antes, hasta els convidats que han estat antes mos ho han dit, que s'ha agradat molt, i he vist que estaves parlant en un d'ells ja, i estava dient que... Avui pel carrer estava parant-me la gent que no coneixia. Ara el pararan a tota hora. Escolta, ara tens el cartell. Ostres, doncs sí. És que tinc el cartell ahí en el cotxe, me'l vaig filmar. Ja, claro, trau-lo i va, va, va. Això està bé, no? Ara no et deixaran anar a ningú lloc. Soc un home públic ja, una persona pública. Antes també ho eres, perquè... Antes menos, tu ja t'ho dic que antes menos, eh? Si no, coi, per lo menos en cap podia passejar tranquil, però que... Aunque passeja molt tranquil, però que, vamos, que és la novetat, és normal. I si s'ha agradat a la gent, pues vamos, si m'impien pel carrer i volen que es firme algo, jo firme. Sense cap de dubte. La gent que estiga veient-lo en casa, el seu cartell que l'ha replegat en la Turistinfo o en qualsevol lloc, el porten baix del braç, que si es troben a... Si m'ho vaig dar raó, jo dic, ostres, jo dic, l'acceptació tan gran, jo dic, estic per anar a algun puesto i firmar-los. I dir, estaré de tal hora en, jo què sé, en qualsevol puesto, i que vull arrimar-se, jo li el dedique. Encantat, claro, jo encantat. És una bona idea. Sí, perquè en la Turistinfo m'han dit que els cartells a mi ho hem de fer una segona edició. Ja s'han acabat. Està bé, però diu, mira, jo dic, ostres, no m'ho puc creure. Bueno, José, moltíssimes gràcies per estar ací, enhorabona, que disfrutes d'aquestes festes, d'aquests moments de glòria. Sí, sí, home, jo espero disfrutar al màxim. I espero veure't també pront per ací, amb més obres, amb més exposicions, amb més coses que tinguis que fer. Per supost. Perquè... Quan tinc alguna cosa, ara tinc un projecte, vaig a fer a l'altra volta un altre de 4 o 3 metres per 2, igual que el del Parc del Pouet, també. Quan el tinc a mig acabat, també mos quedaré, i si voleu pujar allà a la casa i em feu allà una entrevisteta en el quadre, i serà andat. Bueno, doncs mira, no en diguem que no. No diguem que no, i si n'anirem... A plenar huecos, si voleu. No, omplir huecos no, vull dir, omplir de coses que són interessants. Omplir, però omplir no s'omplir. No, jo mos quedaré, si teniu un hueque, doncs claveu això. I ahí estarem. Vale, doncs moltíssimes gràcies per estar ací, que disfrutes de la festa. I un plaer, com sempre. Molt bé, moltes gràcies. Vostès que estan en casa, és agradat el cartell, a que sí? I més de totes aquestes explicacions que ens ha fet el seu autor. Ens han quedat, si no tot, quasi tot clar, eh? Ja hem vist que ens ha explicat la forma del cor, els músics, els personatges principals, el barranc del 5 per què està fet en confeti, no, en serpentina. Vull dir, ja sabem tots els detalls. Així que si podem criticar, ara criticarem en construcció, no així perquè sí. Moltíssimes gràcies un dia més per estar amb nosaltres i ens vegem en pròxims programes. Ah, recorde! Este és el primer personatge de la Festa de Festes de Moros i Cristians d'Alcoi 2018. La nostra companyera Ajo Baix està preparant tres programes especials en els capitans, en els alferes, en el Sant Jordiet, en el president de l'Associació de Festes, en el regidor, i el primer d'ells l'estrenarem este dijous. Estiguin atentos a la nostra programació, perquè poquet a poquet anem a conèixer coses noves i molt interessants de les festes d'Alcoi, que les tenim ahir ja, a la volta, menys de 20 dies. Estem a dia 2 avui, en 20 dies ja estarà l'altre. Així que, bueno, gràcies per estar amb nosaltres.